La Llagosta necessita vivendes assequibles. Ja està bé de preus abusius. La vivenda ha de tenir un preu que es pugui pagar i l'Ajuntament té l'obligació de treballar per tal que això sigui possible. Per tant, crearem un parc de 150 habitatges de lloguer de baix preu, entre els 350 i 450 euros al mes. Complementant aquesta proposta, construirem nous habitatges de preu social als terrenys de propietat municipal. Des de Ciutadans Progressistes per la Llagosta, proposem que l'ARE i els plans pendents d'execució es redefineixin de comú acord entre els veïns i les parts afectades. També volem crear un servei d'assessorament per ajudar a persones amb risc d'embargament hipotecari. Vota Ciutadans Progressistes per la Llagosta. Trabajo y sentido común. Feina i seny.